Avui és dia de revetlla i, per tant, tocarà fer coca. Farem una coca de llavaneres, però no una coca de llavaneres normal, que seria farcida amb crema, sinó que la farem farcida de xocolata. Tenim caprici de xocolata. Necessitem dues masses de pasta de full, que siguin rectangulars. Després necessitaríem crema de llet, 125 ml. No tenim crema de llet, farem servir aquesta crema fresca, que té un 30% de matèria grasa. Coses del desconfinament. 300 grams de xocolata, de cobertura. 40 grams d'ametlla mòlta. 40 grams de pinyons. 3 ous, només farem servir les clares. I sucre per espolvorejar. Escalfem el que hauria de ser la crema de llet i quan està ja calenta hi tirem la xocolata que hem tancat a trossets. Ara això ho anirem remenant, que es vagi desfent tota la xocolata i quan estigui tot desfet ja podrem apagar el foc. La xocolata ja ha quedat ben desfeta, hem posat els pinyons en remull i ara anem a muntar les clares d'ou. El forn el tenim preescalfant a 180 graus. Ja tenim les clares ben muntades, prova de que ho estan bé, que no cau. I ara hem estirat la massa i el primer que farem és punxar-la perquè no pugi massa. Això ho farem amb la de sota no cal perquè si puja una mica ja queda maco. I amb la massa punxada i ara hi estendrem tota la xocolata. La repartirem ben repartida. No ha de quedar una capa molt, molt gruixuda, vull dir. I ara li posem l'altra placa a sobre. Procurar que ens quedi bastant ben tapadet. I ara, amb una forquilla, anem a fer la vora. Per procurar que no surti la xocolata. Aquesta mica que ens surt ja ens va bé. Ja tenim tot tancat, surt una mica de xocolata, quedarà torradeta, però bueno. I ara hi escampem per sobre una capa uniforme de les clares muntades. Ja hem acabat de repartir bé les clares d'ou. Ja està ben repartit i ara hi espolvoregem per sobre l'ametlla mòlta, també que quedi d'una manera bastant uniforme. I amb l'ametlla repartida, ara els pinyons que hem escorregut, també repartits uniformement. El fet de tenir-los en remull evita que se'ns cremin de seguida, perquè si no, abans que es cogui ja estan cremats els pinyons. Queden amargants o amargs. Amb els pinyons ja ben escampadets, ara toca el sucre. Abundant, vull dir, no sigueu raques amb el sucre, que s'hi trobi després. Bé, i amb el sucre escampat, ara ja el posarem al forn, l'hem escalfat a 180 graus i li tindrem aproximadament 25 minuts. A partir dels 20 minuts estarem al tanto que no se'ns cremi. L'hem tingut exactament 27 minuts, comença a 180 graus. Ens ha agafat aquest color d'oradet, vol dir que ja la tenim al punt. Bé, l'hem deixat refredar i l'hem tallat i així es pot veure com queda aquesta coca per dintre, la capa és fineta, però ja té pinta que estarà deliciosa.
bon profit i bona revetlla.